Em sap greu, eh? Però ja els adverteixo que la visita que els faré no podrà ser tan llarga com m'hauria agradat. L'Eduard acompanya els visitants a fer una visita pel seu castell, per casa seva, i a mesura que va entrant en diferents estances, doncs, li venen records de vivències seves. I és un gran narrador, és un gran explicador d'històries. N'ha viscut moltes, i llavors, de seguida, s'entusiasma explicant les seves vivències i recordant-les. Eduard Toda va comprar el castell monestir d'Escornalbou, el va restaurar, el va convertir en la seva residència privada, i nosaltres, com a gestors d'aquest espai, tenim una mica l'obligació de difondre aquest llegat, no? A l'estiu aquestes activitats es redoblen, hi ha molta més activitat, formem part d'un programa que en diem Viu el Patrimoni, que té aquest objectiu, no? Apropar el patrimoni a la gent, fer que la gent se'l senti seu, divulgar-lo, ensenyar la història del país i aconseguir que persones que potser han visitat aquests monuments tinguin un altre atractiu per tornar-lo a visitar. Les últimes novetats o les primeres edicions, a mi m'interessen tots els llibres. I llavors hi ha un moment a la biblioteca que apareix el Pau Font de Rubinat, que està buscant un llibre i no el troba, i demana a l'Eduard que l'ajudi a buscar-lo. I llavors hi ha una discussió a la biblioteca que és bastant divertida, perquè és on s'enfronten les dues maneres de fer. Una persona, vull dir, amb una vocació de transmetre cultura, i l'altra de rebre-la i no deixar-la perdre. I la representem tots els dissabtes a les 7 de la tarda, de moment fins al 8 de setembre, i bueno, que ja ho veieu, que l'entorn és formidable. O sigui, només per entrar aquí al claustre i veure aquestes vistes ja val la pena pujar. Els nostres costums, la mateixa llengua que hi van portar aquells atrevits colons.